Philly i Kili. Per servir-vos. Deveu ser el senyor Suquet. No, no podeu entrar. Us heu equivocat de casa. Què? Que l'han anul·lat? No ens ho han pas dit? Què? Ningú ha anul·lat res. Ah, fantàstic. Compte amb això. Les acaben d'esmolar. És maca, la casa. Us l'heu fet vos? No, ja fa anys que és de la família. Això és la caixa de núvia de ma mare. Sisplau, voleu parar? Philly, Kili, veniu. Ens heu d'ajudar. El senyor Dwalin. Apilem tot això al passadís, si no, no hi cabrà tothom. Què? Tothom? Quants més en falten? Algun. On ho deixem? Oh, no. No hi ha ningú aquí! Marxeu! I empipeu algú altre! Ja tinc massa nans! Al menjador no en vull més! Sí, és una broma que se li ha acudit a un gamarús. L'únic que puc dir és que és de molt mal gust. Gandalf.